Este rato del programa anem a parlar noms mítics, Llapissera, el Bombero Torero, Don Canuto, Charlot i les Charlotaes. Home, això són noms mítics. De què? Home, segur que els més veterans haureu sentit parlar de les Empastraes, de la banda de l'Empastre. La banda de l'Empastre va portar no només el nom de Catarroja, que també, sinó el de València sencera, però per tot el món, Estos de la banda de l'Empastre pegaren la volta al món no sé quantes voltes, digueren en Àfrica, per tota Europa, per Amèrica, en Colòmbia. En Colòmbia la banda de l'Empastre va ser el més gran. I no sabeu que la banda de l'Empastre era una agrupació de músics i de músics molt bons, però que tocaven de manera còmica i a més se feien acompanyar després en altres espectacles en el tema de toreig d'este còmic. El pare de Paco Arévalo va ser bombero torero, també en la banda de l'Empastre. Home, ja fa molts anys d'això. De fet, ara estan complint 100 anys. I per a celebrar-ho que n'hi ha un programa d'actes que, escolta, jo vos convido a que participeu d'ell i a conèixer una miqueta més d'este grup mític en la nostra terra i arreu del món que va ser la banda de l'Empastre. I per això hem convidat així a una quadrilla que en sap molt d'això, perquè ho han viscut, perquè estan ahí cuidant-ho tots els dies. De fet, hi ha una comissió que se diu Un tall d'empastraors. Ja en el nom porten la penitència, han fet un fòrum, una sèrie d'encontres al voltant de la banda de l'Empastre. Vos presente els convidats. El president de l'associació Fòrum de Catarroja és Vicent Diego. Què tal, com estàs, Vicent? Molt bé. De categoria. Vicent Esteve Ramírez té el gust de ser un dels músics... Un dels components de l'Empastre. De l'Empastre. Això marca per tota la vida. Ja ho crec, per tota la vida. Això és algo molt especial, Vicent. Gràcies per acompanyar-nos. I el responsable de la comissió Un tall d'empastraors de Fòrum, que és Juan Artola, que és un gran coneixedor i un home que escriu, a més, amb molta estima de la història de la banda de l'Empastre. Per supost. Quin gust tinc de tornar a parlar de Llapissera i dels mites de la banda de l'Empastre tant de temps després. I mireu, no sé si hi ha possibilitat, Joana, de fer així un estó més ahir a lo que ens han portat damunt de la taula, tota una sèrie de catxivatges i d'arquibàrtols que portaven ells, la paella sona hora, ahir n'hi ha el palmito, que és una campana, amb el gorro, aquest gorro de palla tan característic, el flitaor, en fi, tota una sèrie d'instruments entre còmics, bufos i musicals. Vegeu, la raqueta, no és la que guanyava Manolo Santana, això porta ahí uns pirulos i un tros de llanda, tac, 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 i fa ruïdo. El flitaor és mític també, fa uns ruïdos que te pots morir. En fi, tot és per fer una miqueta de broma. La banda de l'Empastre, com naix este mític grup, Vicent? Això qui mos pot contar la història? Jo crec que millor Juan, que a més Juan és l'historiador i historiador, les dues coses. Això quan naix? D'un grup d'amics, un dia un sopar allí en Catarroja, com s'inicia la història de la banda de l'Empastre? Bueno, la banda de l'Empastre s'inicia la joventut. La joventut és la que arrenca, la joventut és la que s'unix i l'element que fa la fusió és la música i la diversió. Pràcticament els primers músics que s'enrolen en esta penya, perquè en principi era una penya, eren veïns, familiars, inclús també tenien un ofici, eren sabaters molts d'ells. I en aquella època s'ajuntaven per a les nits de l'estiu, per a sopar, fer festa i passar-se-ho bé. I això era el punt d'arranc. A partir d'ahir se fusiona. Eren músics de les diferents bandes del poble que no sabien de diferències, que sabien de música, i s'ajunten, la joventut ho arrenca tot. Mireu com apareix en còmics, en historietes de TVO de l'època. Mireu aquesta imatge que hem vist a des, places de bous, però plenes hasta la bandera, i gran èxit en llocs com Venezuela, Colòmbia, en Hispanoamèrica, moltíssim, però en molts altres llocs, la banda de l'Empastre. Bueno, com estem reconeguent, van tindre un èxit, inenarrable, especialment en els anys 40 i 50, ja en els 60, 70 comença una miqueta el declive, però això és patrimoni dels valencians, la banda de l'Empastre. Això tindrien que reivindicar-ho més, no, Vicent? Així és, tant és així que, encara que sigui Vicent com a músic, però el fer 100 anys, que es diu Pronte, creguem convenient en el Fòrum de Catarroja com una entitat cultural el donar-li el reals que es mereix
una banda del poble, com tu has dit molt bé en la presentació, que duia el nom de Catarroja i de València per tota Europa i sobretot per Latinoamèrica. Tant és així que casualment l'altre dia en una presentació que fèrem de les dues bandes de Catarroja, que fèrem un concert, convidàrem al cònsol del país, de Colòmbia, i les dues persones que vingueren diuen, però l'empastre no és de Colòmbia, nosaltres creíamos que era de Argentina o de Bolívia i resulta que és d'Europa. Sí, doncs és de Catarroja i de València. Vull dir que sí que portaren el nom molt vendut i en molta dignitat en el seu treball, a banda de còmic i divertit, per tot arreu. Això és el que també caldria destacar, no, Vicent? Com a músic, en nivell dels músics, molts mestres, en fi, baixadors de la música valenciana per tot el món, i després tenien la cosa eixa bufa còmica que feu, però sempre en bon gust. No eren, a veure, eren xarlotaes, però no era brofegar, per així dir-ho, no? Era humor finet. Es feia tot en bon gust, sempre procurant acoplar, per exemple, que és el que estem mirant així, quan eixia una cançó, pues entonces intentar sobre aquesta cançó fer un truco. Una broma. Exactament. Perquè, per exemple, en el Flitador se tocava el Rascallú, la cançó del Rascallú. I s'anava flitant al mestre, i el mestre apagava un moment que estava com si estigués aparejat. I després se tocava en els abanicos, per espavilar-lo, se tocava un altre número. Per espavilar-lo al mestre. I per què el mestre, així estem veient, així a ombros en una plaça de bous, probablement està imatges dels anys 40. Mireu la plaça de bous, no sé quin puesto és este. Això és el teatre, el Coliseo dos Recreos de Lisboa. Sí, Coliseo dos Recreos. Però ple de gom a gom. Per què el mestre de la banda tenia aquesta... portava aquesta disfressa tan així no tan exagerada, portava com aquest frac, aquesta cosa. Això d'on va anar? Així estem veient números més recents, còmics, entre l'humor i la música. Per què se distingia el mestre d'esta manera? N'hi ha una pel·lícula que la feren l'altre dia de... Vivir cada dia de televisió. No, el protagonista? De l'Espanyola. Que la feren l'altre dia, Luis Mariano? No, l'altre, el xel tan còmic, l'home... Cantinflas? No, l'home espanyol, no m'hi para. Paco Martínez Soria, muy bien. Se diu, ensenyant a papà, crec que se diu, i resulta que n'hi ha un moment que l'home havia sigut un terratenient i era molt vast, però com tenen diners, la filla vol que se lluïsca i tal, i n'hi ha un moment que li fiquen un frac i diu, només me falta que el sombrero m'apareixi el director de la banda de l'Empastre. I ho nomena en la pel·lícula, no? Exactament. Fins al punt que tenia tanta popularitat, no? Però el per què del mestre de la banda de l'Empastre, per què anava tan mudat, així? És que tiene en compte que és la paradoja entre la comicitat i la serietat. Vale. Això és el contrast que buscava sempre la banda de l'Empastre, no? Entonces, el director tenia que donar la nota. I s'arrastra la història de la banda, naix des del principi en un director, en una vis còmica sorprenent. Nosaltres hem pogut recuperar una pel·lícula de la Filmoteca Espanyola, crec que és de l'any 29, quan encara el primer director, Filiberto Rodrigo, vivia, va faltar molt jove, va faltar en l'any 30, va faltar molt jove. I la seva vis còmica la replega al càmera i és una cosa especial. Això és inimitable, el que fa aquest senyor. En les seues manetes, en la seva batuta... Este era el tall Llapissera? No, això és Filiberto Rodrigo, el primer director. Llapissera no té res a veure en l'Empastre. Ah, vale. Ara t'explique. Llapissera és un suplement. Correcte. Quan l'Empastre tropessa, per casualitat, en l'aspecte taurí, Llapissera ja era famós, era un toreix còmic famós, i l'home tenia molta visió comercial, era una persona excel·lent, a part de ser un gran artista. I es va fixar en l'Empastre, perquè ells havien incorporat el bou al seu espectacle, però sense donar-se compte, sense voler. I es va contratar la Llapissera contratar l'Empastre per al seu espectacle. I entonces l'Empastre era quan feia aquestes actuacions en el mig de Rogle, mentre estava fent el toreig còmic allí. Exactament. Ells inclusive s'ha dit que l'Empastre... Mira, per exemple, això és una paròdia que han arrastrat des de sempre, però... el pujar el director dalt del bou ha sigut un ritual clàssic de l'Empastre. Músics de categoria han tocat un solo
dalt del bou, subjectant-lo els toreros, claro. Clar, que només, clar, se vegeu els músics, no? Però que tu quin instrument toques? El saxo tenor. El saxo tenor. En l'empastre el saxo tenor. En l'empastre del saxo tenor. T'hauràs vist tocant el saxo tenor en a saber quines circumstàncies rocambolesques, no, Vicent? Pues que n'hi hagué te vaig a dir una anècdota, un companyero que ja era major, l'home, i tenia prou panxeta, i estàvem actuant en Casorla. I vingué un moment que, clar, els toreros, perquè feia gràcia, perquè feia gràcia que el bouet envestira els músics quan estaven tocant. Total, que envestís i pam, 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 i conforme podem, se fiquem dins del burlaero per veure el carreró. Però després l'home este diu, jo, si en tornar a posta, diu, i no pogué passar per el burlaero. O sigui, que quan vingué el bou sí que passava. Sí que passava. Però quan ell tornava per aquí, tot era agafat el cap, diu, jo com m'ha passat per ahí? Si no podia això és impossible, com he entrat en el burlaero? Això ha passat de bé. I aquelles tires internacionals, Vicent, això s'anomenaria en el poble molt, no? Que l'empastre se n'anaven, me diuen que eren com els marineros estos que s'embarcaven, igual estaven, no sé si mig any o més temps fora a casa, no? Jo comenté que quan jo era un xavalet, l'any 50, crec que va ser el 54, una de les visites, quan tornen, jo crec que estava tota la plaça de l'Ajuntament plena de gom a gom perquè s'hi veia l'empastre. Vingué a plegar l'empastre fins el límit entre Catarroja i Massanassa. Vingué tocant, l'Ajuntament en ple, la plaça de la Llotxeta de gom a gom, i allí inclús tinguem que l'autoritat tindre que dir que com era que el millor ambaixador després de Colón ha sigut l'empastre en Latinoamèrica. I era un espectacle i sempre després a continuació feia una actuació en el camp de futbol de Baes pel poble. Per al personal, per al poble, encara que, a més, diu que és de Catarroja, encara que en la llarguíssima història, 100 anys d'història de la banda de l'empastre, n'ha hagut músics també d'altres localitats de l'Horta i d'arreu. Sí, doncs és l'any del centenari fundacional de la banda de l'empastre. I així m'han donat un programa que vosaltres podeu consultar també en la web de l'Ajuntament, on estan tots els actes que a partir de setembre, ara paren per vacances perquè fa molta calor, però en setembre arranca la segona part del fòrum, el toreig còmic i l'altra cara de l'empastre. En fi, també en octubre, novembre, en desembre continuen els actes durant tot este any. Pues, en fi, moltes gràcies pel treball que heu fet, en tant de carinyo per l'empastre. Jo crec que val la pena que continuem reivindicant la banda de l'empastre, perquè, escolta, és el que diguem, és patrimoni nostre, és patrimoni valencià. Gràcies per vindre, Vicenç, i Juanjo, i Juan Artola. A vosaltres. Un plaer. Che, jo he portat a més bàrtuls així. Che, m'heu aborronat, per l'amor de Déu. Home, que menos que mostrar los artilugios que portat el flitador, che, jo m'aborroni. I el barret que portaven, I el barret, efectivament. Eixe barret de palla. El barret canutier. Això portava Maurice Chevalier i la banda de l'empastre. Sí, senyor. Així n'és. Anem...